En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Que el Déu de l'esperança, que per l'acció de l'Esperit Sant ens omple d'alegria i de pau, sigui sempre en tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Avui és el darrer diumenge que, havent interromput l'Evangeli de Sant Marc, hem estat escoltant el capítol 6è de l'Evangeli de Sant Joan, discurs del pa de vida. Aquest llenguatge és difícil. I molts, ens dirà avui l'Evangeli, en aquell moment l'abandonaren, un moment dramàtic en la vida de Jesús. I ell dirà fins i tot, també vosaltres em voleu deixar. I Pere exclamarà, mai de la vida, Senyor, només vos teniu paraules de vida eterna. Som aquí perquè ell, el Senyor, té paraules de vida per la nostra vida. Venim, doncs, amb aquest desig de que ell ens orienti, il·lumini, enforteixi la nostra pobra existència tan necessitada de Déu. Demanem ara perdó pels nostres pecats. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Vos que heu estat enviat per confortar els vos penedits, Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu Déu misericordiós, tingui pietat de nosaltres, perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu, a dalt del cel. I a la terra, pau als homes, que estima el Senyor. Us lloem. Preguem. O Déu, que uniu els cors dels fidels en un mateix anhel,
concediu als cristians de tots els pobles que estimin allò que maneu i desitgin allò que prometeu, perquè enmig de les coses inestables d'aquest món els nostres cors es mantinguin ferms allí on es troba l'alegria veritable. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. En la primera lectura escoltarem com el profeta Josué pregunta al poble quin Déu volen adorar. I ells fan una opció, una tria, un compromís. Tots responen que volen adorar només el Déu d'Israel, el seu Senyor. En la segona lectura, Sant Pau parla de la unió de l'home i la dona com una imatge de la unió de Jesucrist amb la seva Església. En parla amb la mentalitat del seu temps, però sobretot ens hem de fixar en la profunditat d'aquesta unió fonamentada en un amor tan gran que esdevé una sola cosa. Lectura del llibre de Josué. En aquells dies, Josué reuní a Siquem totes les tribus d'Israel i cridà els ancians d'Israel, els seus caps, els seus jutges i els seus magistrats. Es presentaren tots davant Déu, i Josué digué a tot el poble: «Si no us sembla bé de tenir el Senyor per Déu, escolliu avui quins déus voleu adorar. Els que adoraven els vostres pares quan vivien a la regió occidental de l'Eufrat, els déus dels amorreus, el país dels quals viviu. Però jo i la meva família hem decidit d'adorar el Senyor». El poble respongué: «Mai de la vida no abandonarem el Senyor per adorar altres déus. El Senyor, el nostre Déu, és el que ens va fer pujar amb els nostres pares de la terra d'Egipte, d'un lloc d'esclavatge. Ell obrà davant els nostres ulls aquells grans senyals i ens guardà per tot arreu on anàvem, enmig de totes les nacions que havíem de travessar. També nosaltres, doncs, estem decidits a adorar el Senyor, que és el nostre Déu». Paraula de Déu. Beneiré el Senyor en tot moment, tindré sempre als llavis la seva lloança. La meva ànima es gloria en el Senyor, alegraran els humils quan ho sentin. Esteu i veureu que n'és de bo el Senyor. El Senyor gira contra els malfactors per esborrar de la terra el seu record. Els ulls del Senyor vellen pels justos, escolta quan criden auxili. Esteu i veureu que és de bo el Senyor. Així que criden al Senyor, els escolta i els treu de tots els perills. El Senyor és a prop dels cors que sofreixen, salva els homes que se senten desfets. Esteu i veureu que n'és de bo el Senyor. Els justos sofreixen molts mals, però el Senyor sempre els allibera, vetlla per cada un dels seus ossos, no els podrà trencar ningú. Esteu i veureu que és de bo el Senyor. La malícia du el malvat a la mort, els qui detesten el just expiaran la seva culpa. El Senyor rescata de la mort els seus servents i no
acusarà els qui es refugien en ell. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, someteu-vos els uns als altres per reverència a Crist. Que les esposes se sometin als seus marits, com tots ens sometem al Senyor, perquè el marit és cap de la seva esposa, igual que el Crist és cap i salvador de l'Església, que és com el seu cos. Per tant, així com l'Església se sotmet al Crist, les esposes s'han de sotmetre a tots els marits. I vosaltres, marits, estimeu les vostres esposes tal com el Crist estima l'Església. L'estima tant que s'ha entregat a la mort per ella, per santificar-la. L'ha rentada amb el bany de l'aigua acompanyant de la paraula i així ha pogut cridar a la seva presència una Església gloriosa, sense taques ni arrugues ni res de semblant, tota santa i immaculada. Igualment, els marits han d'estimar l'esposa com el seu propi cos. El qui estima la seva esposa és com si estimés ell mateix. No hi ha hagut mai ningú que no estimés el seu propi cos. Tothom l'alimenta i el vesteix. També el Crist es porta així amb la seva església, perquè som membres del seu cos, per dir-ho en paraules de l'Escriptura. Per això l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva esposa. I des d'aquell moment, ells dos formen una sola família. És un misteri molt gran. Ho dic de Crist i d'Església. Paraula de Déu. Aleluia, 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 aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, molts que fins aleshores havien seguit Jesús digueren: aquest llenguatge és molt difícil. Qui és capaç d'entendre'l? Jesús coneixia interiorment que els seus seguidors murmuraven d'això i els digué: us escandalitza això que us he dit? Què direu si veieu que el fill de l'home puja on era abans? L'esperit és el qui dona la vida, la carn no serveix de res. Les paraules que jo us he dit són esperit i són vida. Però entre vosaltres n'hi ha alguns que no creuen. Des del principi, Jesús sabia qui eren els qui creien i el qui l'havia de trair. Després afegí: per això us he dit abans que ningú no pot venir a mi si el Pare no li concedeix aquest do. Després d'aquell moment, molts dels qui l'havien seguit fins aleshores l'abandonaren i ja no anaven més amb ell. Jesús preguntà als 12: vosaltres també em voleu deixar? Simó Pere li respongué: Senyor, a qui aniríem? Només vos teniu paraules de vida eterna, i nosaltres hem cregut i sabem que sou el Sant de Déu. Paraula del Senyor.
Estimats germans i germanes, finalitzem avui la lectura del capítol 6è de Sant Joan, que, com he dit a l'inici de la missa, interrompent l'Evangeli de Sant Marc, hem anat fent els darrers diumenges. Les paraules de Jesús sobre el pa de vida no només no entusiasmen, sinó que escandalitzen. La murmuració contagia fins i tot molts dels seus deixebles que no aconsegueixen de metabolitzar el llenguatge de Jesús. El qui menja la meva carn i beu la meva sang té la vida eterna. Diuen, aquest llenguatge és molt difícil. Qui és capaç d'entendre'l? I Sant Joan comenta amb una desolada èmfasi. Després d'aquell moment, molts dels qui l'havien seguit fins aleshores l'abandonaren i ja no anaven més amb ell. Ens trobem, doncs, davant un moment d'alta tensió. És aleshores que Jesús deixa anar aquesta pregunta inesperada i coent. Vosaltres també en voleu deixar? La humaníssima resposta de Simó Pere en nom dels altres onze és immediata. Senyor, a qui aniríem? Només vos teniu paraules de vida eterna. I nosaltres hem cregut i sabem que sou el Sant de Déu. També la primera lectura ens ha portat fins a un moment decisiu i altament dramàtic de la història d'Israel. El Senyor havia elegit el poble hebreu, l'havia alliberat de l'esclavitud, l'havia omplert de dons amb una benevolència i una tendresa tan gran, amb una gran misericòrdia, amb una exquisida gratuïtat. Ara que el poble és a punt de prendre possessió de la terra promesa, el Senyor, per boca de Josué, li exigeix una decisió. Si no us sembla bé de tenir el Senyor per Déu, escolliu quins déus avui, quins déus voleu adorar. Però jo i la meva família, exclama Josué, hem decidit adorar el Senyor. Com penso que en aquest moment hi hauria d'haver tantes famílies a Catalunya que fossin capaces de dir jo i la meva família hem decidit adorar el Senyor. Cal conèixer que hi ha al fons d'aquesta decisió que es presenta tan urgent. Els déus, les divinitats de l'altra banda del Jordà exigeixen molt menys que el Senyor. Molt menys, són molt més acomodaticis, no prohibeixen això o allò. N'hi ha prou en sacrificar qualsevol petit anyell per comprar-ne el favor més extravagant d'aquesta divinitat, les que siguin. I la resposta aquell dia en la històrica assemblea de Siquem fou: també nosaltres estem decidits d'adorar el Senyor que és el nostre Déu. I així el poble pugui entrar en la terra promesa. Com el poble elegit a la primera lectura i com els deixebles a l'Evangeli, també nosaltres som convidats avui a prendre posició. Estem convençuts que només Jesús és l'únic capaç de respondre a la nostra set de felicitat i de veritat, perquè reconeixem en ell la paraula divina de vida, de vida plena, de vida eterna. En el fons, ser cristià és encarar cada dia aquesta qüestió per confessar finalment amb Simó Pere: Senyor, a qui aniríem? Només vos teniu paraules de vida eterna. L'Evangeli ens mostra que una resposta d'aquesta naturalesa no pot provenir sinó d'un pur acte de fe. En efecte, seguir Jesús és molt més que el fruit d'una simpatia humana, d'una admiració. Arriba un moment, per a tots sense excepció, en què aquest nivell merament humà ja no és suficient i cal escollir o abandonar. Cal escollir de restar fidels per la fe. Només a la llum de la fe es poden comprendre el misteri de l'encarnació, el davallament del Verb de Déu fet carn, la humilitat de la nostra carn mortal, la paradoxa
de la seva passió gloriosa, de la seva mort i resurrecció. L'exclamació de Pere és el sincer reconeixement que les paraules de Jesús brollen d'una font que fan viva finalment la vida. És la intuïció d'on es troba la perla preciosa i el tresor amagat. És Crist. D'ell venen paraules que donen vida al cor, que dilaten, purifiquen, que donen vida a la ment, perquè la ment viu de veritats, altrament emmalalteix. Paraula que orienta, paraula que il·lumina, que obre camins. Germans i germanes, Crist no ens nega res d'allò noble i veritable que hi ha en nosaltres. La fe, Crist dona eternitat a tot allò de més formós que l'ésser humà porta en el cor. Però la fe no és un sentiment o acte irracional, com sovint la jutja l'anomenada raó laica. Això, quan de seguida ens sentim, esto són creències. La fe és sempre un acte de la persona intel·ligent i lliure, un acte raonable que té les seves motivacions o raons, no en l'home, sinó en Déu. La fe porta a comprendre l'incomprensible misteri de Déu, misteri de l'amor insondable. Per això ens podem preguntar si és molt raonable idolatrar la bellesa física, el propi cos, el plaer a qualsevol preu, l'èxit sense escrúpols, el diner, el benestar, la imatge, la moda, la política. Si això és molt raonable, si aquestes són les divinitats que hem escollit adorar, en comptes de posar-se a la recerca del Déu veritable, no fet per mà d'home, el pensament ateu que promou una certa modernitat occidental sembla molt preocupat per educar les noves generacions en l'idea que l'home és a l'origen de tot i que ell és el que es fa les regles, que és lliure de fer i desfer-se també a si mateix. Sabeu què és això? Sabeu quin nom té? És el deliri de l'omnipotència, la nova idolatria que han convingut en anomenar llibertat, però que, a diferència de Déu, no té la més mínima preocupació per la veritat i el bé, ni cap consideració per la bondat, per l'amor que edifica i construeix i que només mira la vida de l'altre des de la pròpia conveniència i el mesura des del seu valor. Aquest sí que és un monoteisme perillós, el monoteisme del propi jo, el jo constituït en la divinitat més absoluta. No, germans, això no és raonable, ni ho serà mai. La veritable benedicció de la nostra vida es troba en un altre sentit de la llibertat, la que ve de Déu. Nosaltres venim al món en deute amb els altres i som destinats a viure a favor, en favor dels altres. Fora d'això, el que resta és la mort. L'ideologia dominant ens ofega avui en un mar de sofismes que no tenen sortida, meres fal·làcies d'una gran força seductora, sí, d'una gran capacitat manipuladora, sí, però que no escampa altra cosa que inhumanitat o infrahumanitat, la intel·ligència parcel·lada, compartimentada, mecanicista, disjuntiva, mireu quines paraules, reduccionista, que és la que domina ara, és destructiva. Separa el que està vinculat, unidimensionalitza, és una intel·ligència miop, bòrnia, i en la majoria dels casos acaba cega. Destrueix en la seva gestació les possibilitats de comprensió i de reflexió d'apertura al misteri. Germans, també la família i la vida conjugal demana un altre esguard. És el que ens planteja la segona lectura, amb tots els matisos que calgui fer sobre el llenguatge. Quan en el matrimoni, en la família, hi ha alguna cosa que no va, que no funciona, què cal fer? Abandonar. Tirar la tovallola.
Sí, això és molt més fàcil i té l'aval de les lleis que s'han fet i de les que encara gosaran fer i que infligeixen un mal potser irreparable a la nostra societat. La desorientació i confusió educatives en la que s'assumiran les noves generacions serà molt difícil de reparar. Aquí sí que ens ha d'importar els brots verds de famílies veritablement sanes, molt més que els brots verds en economia. I probablement els brots verds, sanament verds en economia, no brotaran si no hi ha famílies, si no hi ha la família ben constituïda, justament constituïda, amb un sentit de l'honestedat i de la rectitud. Quina ètica pot fomentar, si no, la mateixa economia? Germans, hem d'estimar com Crist ens estima. Els esposos cristians tenen una missió ineludible, estimar-se com Crist estima, estimar com ell estima la pròpia Església, que l'estima malgrat els seus pecats, que són els nostres. L'estima fins a donar la vida per ella. Acabo. Ens cal prendre una posició. L'elecció és tan més necessària avui, en un moment en què, com a cristians, no podem assistir resignats a la crisi cultural i social dels nostres dies. Estem vivint uns temps en què ser cristians torna a costar, exigeix decisions audaces, no tenir por d'anar contracorrent. Sí, els temps d'ara fan la nostra elecció més difícil i urgent, però també la fa, no en dubtem, molt més preciosa i fecunda, més apassionant, més interessant. Senyor, només vos teniu paraules de vida eterna, paraules de vida, paraules que donen vida, sentit, llum, paraules que il·luminen de la veritat del que som, paraules d'amor pronunciades des de la pura gratuïtat, que és el que en el fons li fa por a aquesta cultura, la qual pensa que tot es pot comprar i vendre. A qui aniria? Crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles, i en un sol Senyor, Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut al Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable nascut del Déu veritable, engendrat, no pas creat, de la mateixa naturalesa del Pare, per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació treballà del cel i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home. Crucificat després per nosaltres sota el poder de Ponç Pilat, patí i fou sepultat i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escriptures, i s'empujà al cel on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts. El seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i infon la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església santa, catòlica i apostòlica, professo que hi ha un sol baptisme per perdonar el pecat, espero la resurrecció dels morts, la vida de la glòria. Amén. Amb confiança, presentem ara les nostres pregàries al Pare, que ens estima, i diguem-li, escolteu-nos, Pare. Escolteu-nos, Pare. Perquè l'Església d'arreu del món, edificada sobre la fe dels apòstols, doni testimoni de Jesús, el Fill de Déu viu, preguem. Escolteu-nos, Pare. Perquè tots els cristians, enmig d'una societat plural i plena de propostes diverses, siguem capaços de viure la nostra fe en Déu i en Jesucrist amb fermesa i convicció, preguem. Perquè en tots els matrimonis les relacions entre els esposos es basin sempre en l'amor i el respecte, preguem. Perquè el temps d'estiu ens ajudi a trobar moments de pau, de meditació, de pregària, per aprofundir en la nostra fe, preguem. Perquè tots nosaltres fem d'aquesta celebració un trobament real i profund amb el Senyor,
Preguem. Pel nostre estimat cantaire Ultano Gómez, que ens va deixar darrerament, que Déu l'aculli en la seva glòria, preguem. Escolteu, Pare, les pregàries que us hem presentat en fe per Crist, Senyor nostre. Amén. I germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Senyor, ja que vos amb un sol sacrifici, ofert una vegada per sempre, us heu guanyat un poble sant, concediu a la vostra església els dons de la unitat i de la pau. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amb un els cors. Els alabem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Que el feu i és de justícia. És realment just i necessari que us beneïm i us donem gràcies, Pare Sant, font de la veritat i de la vida, perquè avui diumenge ens heu convocat a la vostra casa, avui la vostra família reunida per escoltar la vostra paraula i participar d'un mateix pa, celebra el memorial del Senyor ressuscitat mentre espera el diumenge sense posta, quan la humanitat sencera entrarà al vostre repòs. Llavors veurem la llum de la vostra mirada i cantarem per sempre la vostra misericòrdia. Per això amb aquesta esperança ens unim als estols dels àngels i dels sants i cantem l'himne de la vostra glòria, tot dient. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria, o sana dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor, o sana dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor, o sana dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixi per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient, preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, el passar als seus deixebles, tot dient, preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això.
que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anuncieu la vostra mort, confesseu la vostra resurrecció, esperem el vostre cor, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim al Pare el pa de la vida i el calze de la salvació. Us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra església estesa per tot el món i convocada aquí el diumenge, dient que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la comunió de caritat, juntament amb el Papa Benet, amb el bisbe d'aquesta església de Terrassa, Josep Àngel, i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans i germanes que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Amén. Fidels, humanament del Salvador, seguint el seu diví mestratge, us hem dit, Pare nostre, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres la vostra reina, faci's la vostra voluntat, la terra com es fa en el cel. El nostre pa cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu nosaltres que anem a la tentació, ans desllibreu-nos de la vostra mort. Allibereu-nos, Senyor, del maligne, feu que hi hagi pau els nostres dies, per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau, no mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles, amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Doneu-vos la pau. Anyita Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyita Déu, que lleveu el pecat del món, pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau.
Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, digne que entreu a casa meva, dia-nos de parar. Adorem l'únic Senyor. Només tu ets digne d'adoració, Senyor. Volem mostrar avui, mitjançant aquesta celebració, la nostra millor reverència personal i comunitària. Déu nostre, gràcies per haver-nos reunit. Gràcies per haver-nos donat la força de respondre a la teva crida per participar en el banquet eucarístic. La humanitat viu dispersa, sovint desvinculada, i rep una gran quantitat de propostes de les quals moltes s'allunyen de tu, Senyor. Ajuda'ns a adorar-te cada dia, en cada moment, mitjançant la vida interior i també en les nostres actituds davant les diverses situacions de la vida. Bon Jesús, sovint no entenem el teu missatge i t'abandonem perquè no et veiem com el fill del Pare. Fes que escoltem bé les teves paraules de vida eterna i posa les mans sobre cadascú de nosaltres perquè transmetem l'amor que ens dona el teu esperit. Sigues present, Senyor, en l'interior de cadascú, així com en les famílies, en els esposos i les esposes i en la transmissió de la fe de pares a fills. T'adorem avui, Senyor, perquè només tu ens uneixes i només tu alimentes amorosament la teva església. Amén. Preguem. Concediu-nos, Senyor, que aquest remei, aquesta medicina que ens ve de la vostra misericòrdia, ens ajudi a complaure-us en tot. Per Crist, Senyor nostre, amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Jo i la meva família hem decidit adorar el Senyor, el nostre Déu. És un moment de no lamentar-se, sinó de fer opcions. És un moment de sembrar, és un moment apassionant, és un moment també d'enfortir la nostra intel·ligència de la fe. No podem reduir la fe a un mer sentiment, sinó que hem de descobrir-ne i aprofundir-ne les seves raons més profundes. Cal una pastoral de la intel·ligència aquí a la nostra a les nostres esglésies de Catalunya, al nostre país. No deixem que la intel·ligència de les coses només en mans d'altres. Nosaltres tenim una aportació molt específica. Hem de portar-hi la nostra component de racionalitat que ens ve i que brolla de la fe, que, com he dit a l'homilia, és profundament raonable. Altres coses ens podem preguntar on és la racionalitat, en tot cas, és la merament instrumental i finalment destructiva. Si volem per les noves generacions un món
més humà, una Catalunya més humana. Els cristians hem de mullar-nos més i hem de, sobretot, formar-nos més per tal de que la nostra fe sigui més forta i més consistent. Que Déu us beneeixi i us guardi. Amén. Que us faci veure la claror de la seva mirada i s'apiadi de vosaltres. Amén. Que giri el seu rostre envers vosaltres i us doni la seva pau. Amén. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans i germanes, que tingueu un sant diumenge, aneu-vos-en en pau. Gràcies a Déu. I a vosaltres, moltes gràcies.